Bé, molt bona tarda. Molt agraïts per la vostra assistència en aquesta tarda, en aquest horatge tan rúfol que fa. Com ja sabem, i com ja sabeu, el programa de memòria democràtica d'aquest any s'ha centrat en els bombardejos que va patir Tarragona entre 1937 i 1939, i en concret, sobretot en l'any 1938. Per tant, el programa es diu Bomba sobre Tarragona, ara fa 85 anys. Sabem que entre el juny, el 17 de juny del 1937 i el 15 de gener del 1939, el moment en què hi ha l'ocupació de Tarragona per part de l'exèrcit franquista, sobre la ciutat van caure més de 3.800 bombes que havien destruït, que es van distribuir al llarg de 144 atacs aeris, sempre bàsicament protagonitzats per l'aviació legionària italiana i per la legió Condor alemanya, que era la prova fefaent i més clara del suport de Hitler i de Mussolini a Franco des del primer moment de l'inici del conflicte. Tota aquesta acció indiscriminada sobre la ciutat va provocar 230 víctimes mortals, de les quals 15 eren menors de 14 anys, 74 edificis completament enderrocats, 500 amb greus desperfectes. Podríem valorar amb el cost del que això va representar, que eren uns 20 milions de pessetes de l'època, ara podrien ser uns 3.000 milions d'euros. I tot això, com dèiem, una petita ciutat de 35.000 habitants que, per fer una mica de paral·lelisme, seria el que avui és Cambrils. Doncs bé, des del programa de memòria democràtica vam decidir aquest tema, entre d'altres coses perquè sembla una mentida, però en aquests moments s'està desenvolupant una guerra també devastadora al nostre continent, a Europa. Una altra guerra que semblava que no tornaria a passar, doncs està passant, i que les principals víctimes, com sempre, són la població civil. Recordar que van ser els bombardejos sobre la ciutat de Tarragona o sobre les comarques tarragonines anava bé per entendre una mica què està patint actualment la població civil ucraïnesa, i també volia ser com una mena d'homenatge als que ho van viure, els tarragonins i tarragonines que ara tenen més de 85 anys, que aleshores eren nens. Ahir em parlava amb una que em va explicar que anava al refugi del carrer Major, per exemple, i que se'n recorda, no està clar, de la seva experiència del que van viure aquí. El programa és molt ampli, però doncs, sobretot se'ns ha pogut centrar en una exposició, en visites guiades, en un documental, amb una conferència sobre el tema dels bombardejos dels mercants anglesos, el Thorpenes i l'Stanwell, els mesos de gener i de març de 1938, perquè, atesa la nacionalitat de les víctimes, que eren britàniques, van morir a part de tres estibadors del port que eren d'aquí de Tarragona, van morir 9 mariners britànics i, a més, també va morir el capità danès, que era el comissari del Comitè de No Intervenció, que era el que havia d'avalar que les potències estrangeres no intervenien en el conflicte. Doncs tot just aquest pobre capità va morir víctima d'una bomba llançada per un avió alemany. No? Bé, des d'Òmnium Cultural del Tarragonès, que aquest és un acte que organitza Òmnium Cultural del Tarragonès, el que hem volgut és, l'altre dia vam començar també amb l'acte de presentació del llibre de l'Eva Solanes, sobre Florenci Pla, altrament conegut com La Pastora, no? Va ser un redescobriment i una posta o una posada de llum sobre aquest personatge, sobretot la seva trajectòria i la seva vida. Va ser una presentació molt emotiva. Avui presentem aquesta conferència, que ara tot just explicaré quina és, i la setmana que ve, dijous dia 11, fem una altra conferència a tres veus, en aquest cas sobre Lluís de Salvador, que era el periodista, era director del Diari de Tarragona entre el 1936 i el 1939, que va fer com una crònica detallada de tota una relació de bombardeig per bombardeig, quines eren les víctimes, qui eren les víctimes, on vivien i fins i tot on les van enterrar.
a la conferència de càrrec de la seva neta, Viviana de Salvador, de Carles Marquès, un periodista que ha estudiat la seva figura i la seva obra periodística, i de l'Helena Virgili, que és la directora de la Biblioteca Municipal i que és on es conserven tots els manuscrits de Lluís de Salvador. Avui, la conferència que li hem demanat és a l'especialista Ramon Arnabat Mata perquè ens parli dels bombardejos no només sobre Tarragona, sinó sobre els bombardejos a les comarques tarragonines entre 1937 i 1939. Ell és doctor en Història, professor d'Història Contemporània a la Universitat Rovira i Virgili, membre del grup de recerca consolidat Història, Societat, Política i Cultura des de Catalunya al Món, ISOCAC, entre parèntesi, de la Universitat Rovira i Virgili, amb el qual ha participat i participa en diferents projectes de recerca. La seva activitat investigadora s'ha centrat en l'estudi de la revolució i la contrarrevolució durant el segle XIX, la sociabilitat i els moviments socials en la contemporaneïtat i la Segona República, la Guerra Civil i el franquisme. Sobre tots aquests temes, aquests àmbits, ha presentat ponències a congressos nacionals i internacionals, ha publicat articles en revistes especialitzades i diversos llibres i ha dirigit també projectes de recerca i de transferència. Entre les seves publicacions destaquen la Revolució de 1820 i el Trienni Liberal a Catalunya, Visca el rei i la religió, Atac i defensa de la rereguarda de l'any 2013, que el seu subtítol és Els bombardejos aèris sobre les comarques tarragonines i les Terres de l'Ebre 1937 i 1939, Asociados y seréis fuertes, sociabilidades, modernizaciones y ciudadanías en España 1860-1930 i darrerament la Catalunya associada 1868 i 1938. Sense més preàmbuls, dono la paraula a l'amic Ramon Arnabat perquè pugui parlar tot el temps que necessiti sobre aquest tema que és un tema dramàtic però que no deixa de ser apassionant. Molt bé, moltes gràcies Jordi per la presentació i moltes gràcies a tots vostès per assistir a aquesta conferència. I intentaré resumir aquesta recerca que vam fer ja l'any 2013 i que hem anat continuant, que va sortir aquest llibre, Atac i defensa de la rereguarda, que s'ha comentat, per intentar oferir una visió general sobre els bombardejos durant la Guerra Civil al conjunt de les comarques de Tarragona i les Terres de l'Ebre. Aquesta imatge que vostès tenen aquí de presentació és una de les més maques, per dir-ho d'alguna manera, no? Tenim els avions atacants sobrevolant la ciutat i el port de Tarragona l'any 1938. Això és gràcies a que els propis aviadors italians feien reportatges de tots els atacs que feien, no? I això ens ha permès disposar d'una quantitat d'imatges que anirem veient i comentant. El tema dels bombardejos, a partir de l'any 2000, més o menys, es va tornar a posar sobre la taula. Era un tema que més o menys s'havia estudiat, s'havia investigat, sobretot els llocs com Tarragona, o Reus, o Barcelona, on havien tingut més impacte, però bueno, havia quedat aquí. Però a partir de l'any 2000, apareixen una sèrie de queixes, de denúncies, algunes d'elles davant de jutjat i per la via penal, que fan que alguns jutjats hagin d'entrar en aquest tema i sobretot a partir d'una causa que s'inicia a Barcelona per diferents persones afectades perquè els seus pares havien mort durant uns bombardejos, una associació que es deia Alta Itàlia, el propi Ajuntament de Barcelona, i mantenen una querella perquè l'estat italià no solament ha reparat els danys causats, sinó que no ha demanat disculpes públicament, a diferència de, per exemple, el que ha passat amb els alemanys a Guernica, que com a mínim l'estat alemany actual no ens ha demanat disculpes. Per tant, això s'ha tornat a reactivar. Precisament el jutjat que porta aquest cas, que encara no està tancat del tot, a Barcelona ens va demanar
a un equip de gent, els Cavalloi i altra gent, que anessin als arxius italians per buscar més informació. Bé, simplement és per dir-los que hi ha un interès, més enllà de l'interès històric, un interès ciutadà per aquestes qüestions. Per entendre què és el que passa a la Guerra Civil Espanyola, avui ens és relativament fàcil perquè tenim una guerra al costat de casa, a Ucraïna, i veiem els bombardejos, veiem les destruccions, veiem les morts, etc. Però tot això comença en el període d'entre la Primera Guerra Mundial i la Segona Guerra Mundial. Al final de la Primera Guerra Mundial hi ha un general alemany, Ludendorff, que planteja, comença a escriure, a teoritzar, que les futures guerres que es donin, és a dir, a partir de 1918-19, quan acaba la Primera Guerra Mundial, seran guerres totals. I què vol dir una guerra total? Vol dir que quan un país entri en guerra, no hi haurà un front on la gent es mata i una rereguarda on la gent viu relativament tranquil·la, sinó que quan entri un país en guerra, o declari la guerra, o sigui, o li declari la guerra, tot el país és subjecte de ser atacat. Va? Aquest plantejament, que semblava als anys 20 una mica retòric i amb poques possibilitats de tirar endavant, s'anirà desenvolupant. En definitiva, la seva teoria, que després es demostrarà com a vàlida, i totes les guerres que vindran després, fins les d'avui, fins les d'Ucrània, són guerres totals, ja no hi ha guerres de fronts, etc. Bé, ell el que deia és que tots els recursos que té un país, la població, les fàbriques, les vies de transport, etc., són objectiu militar. No solament els soldats, no solament l'artilleria, no solament les trinxeres, sinó tot el país. Això, als anys 20, era una mica complicat de visualitzar-ho, però precisament també als anys 20, un general, un coronel en aquest cas, italià, Giulio Douè, just coincidint amb l'ascens del feixisme a Itàlia, a Mussolini, va plantejar que si fins ara les guerres les havien guanyat la infanteria o bé la marina, a partir d'ara les guerres la guanyarien l'aviació. I va plantejar una teoria, un llibre, etc., que es deia la guerra de l'aire. I ell deia, si fins ara qui dominava el mar o qui dominava la terra guanyava la guerra, a partir d'ara qui guanyarà la guerra és qui domini l'aire. Perquè des de l'aire es pot atacar la marina, es pot atacar la terra, etc. Bé, per tant, guerra total, guerra aèria que feia possible la guerra total. Això va relacionar, perquè un italià, sempre tenim una imatge dels italians una mica, no sé com dir, no fan gaires coses. Però bé, durant els anys 20 i coincidint amb l'ascens de Mussolini al poder, van desenvolupar molt l'aeronàutica militar, l'aviació militar. I la van desenvolupar tant que quan s'inicia la Guerra Civil Espanyola, el país que té una aeronàutica militar més potent, tant de caça com de bombardeig, són els italians. Més que els alemanys, més que els americans, més que els anglesos, més que tothom. Per això serà tan important la participació italiana a la Guerra Civil Espanyola. Bé, comença la Guerra Civil, el cop d'estat fracassa, per tant, passem d'un cop d'estat a una guerra civil que durarà 3 anys i en els primers moments de la guerra, guerra, revolució, milícies, etc., repartiment del país, Catalunya majoritàriament es decanta per la República, derrota l'intent d'aixecament militar a Catalunya, però veu que a Mallorca guanya el cop d'estat. I per tant, a Mallorca, diguéssim que els franquismes tenen un lloc important. Menorca queda pels republicans, però Mallorca queda pels franquistes. Bé, des de Catalunya, la Generalitat de Catalunya, mig com delegat o a part del govern de l'Estat, veu en Mallorca un perill.
I per tant, intenta, els primers dies, el mes d'agost de 1936, ocupar Mallorca. I s'organitza una expedició de milicians, voluntaris, una part de l'exèrcit, capitanejada pel capità Bayo, no? I se'n van els vaixells, alguns surt de València, altres surten de Barcelona, i van ocupar Mallorca per treure's aquest perill de sobre. I en un primer moment aconsegueixen desembarcar a Mallorca, penetrar a Mallorca, però no aconsegueixen ocupar tota Mallorca. I justament en aquest moment l'exèrcit franquista rep la primera ajuda de l'aviació italiana. Són tres avions d'aquests, Savoia S-81, que arriben i bombardegen tot el cap de pont que havien instal·lat les tropes republicanes i, per tant, fan que tornin els vaixells i que retirin. Per tant, aquesta expedició de Bayo fracassa, a Mallorca es consolida el domini dels franquistes i això serà un perill per Catalunya i per València. No? Clar, des de Mallorca a la costa catalana, els avions de l'època i la velocitat de l'època, en una hora i mitja, més lents, podien sortir de Mallorca i arribar a bombardejar qualsevol punt de la costa catalana. De totes maneres, el govern català, el govern de la República, especialment el govern català, no veu un perill en els bombardejos. Perquè això encara no ha passat en la història. Va? Els bombardejos que hi va haver durant la Primera Guerra Mundial, les bombes les tiraven a mà, els aviadors. Per tant, aquesta idea de que una ciutat allunyada del front, etc., pot ser bombardejada encara no hi és. Però sí que hi ha una por a Catalunya de que pugui haver un desembarcament des de Mallorca, puguin desembarcar els franquistes a la costa catalana i ocupar Catalunya, que està a la rereguarda del front, que està a l'Aragó, o està a Madrid, o està en altres punts. No? I per això el govern de la Generalitat de Catalunya, d'acord amb l'exèrcit que hi ha a Catalunya, decideix construir tota una línia de defensa a la costa catalana, des de Portbou fins a l'Ebre i més avall, de nius de metralladora, de búnquers, etc., una part dels quals, a les zones menys urbanitzades, encara queda i encara podem veure avui en dia passejant per la platja. Evidentment, a les zones urbanitzades tot això ha desaparegut. Però bé, en relativament poc temps, pràcticament entre l'agost i el desembre, queda fortificada. Una altra cosa és què hagués passat si haguessin desembarcat. Però com a mínim, des del punt de vista tècnic, tota la costa catalana estava protegida per canons, metralladores, soldats, carabiners que vigilaven, etc., etc. Això, per exemple, és la resta d'un d'aquests búnquers, en aquest cas que està a Cubelles, però que n'hi ha, repeteixo, per tot el món. Bé, i de fet, els primers atacs a Catalunya vindran per mar, però no vindran per un desembarcament. Vindran perquè vaixells franquistes, italians en molts casos, i submarins italians també en molts casos, s'apropararan a la costa i des de la costa intentaran atacar Barcelona i intentaran atacar també Tarragona. I de fet, el primer bombardeig marítim que té la ciutat de Tarragona és a finals de desembre, i l'objectiu és el port. L'objectiu és el port i arriben alguns torpedes, perquè és un submarí, arriben alguns torpedes fins al port, etc. Ara bé, a partir del mes de febrer, concretament de la nit del 22 al 23 de febrer, es produeix el primer bombardeig sobre les comarques de Tarragona i les Terres de l'Ebre, que és sobre Flix, sobre la indústria que hi havia a Flix. Destrueix o inutilitza la major part, algunes bombes també es llencen sobre Tortosa i podem dir que és el primer bombardeig aeri que es produeix en aquestes comarques. Ara bé, és un bombardeig que no procedeix encara de Mallorca,
sinó que procedeix de l'interior, concretament de Sòria, on ja s'havia instal·lat una part de l'aviació legionària italiana, que són els que bombardejaran aquesta part. Aquí tenim el propi informe que van fer els aviadors que van bombardejar a Flix, no? Informant doncs, de l'hora que van sortir, dels avions que van sortir, de qui portava aquests avions, de quina hora van llançar les bombes, etc. I aquí tenim una notícia, el diari Llibertat de Tarragona, any de Tortosa, informant d'aquest primer bombardeig. Bé, per tant, el mes de febrer de 1937, les comarques de Tarragona ja veuen que una cosa que en principi no es tenia massa clara pot passar, i és que vingui un avió des de 500 km de distància i bombardeja la ciutat. La Generalitat de Catalunya havia intentat desenvolupar la defensa passiva, la defensa activa, però el gran temor que hi havia en aquells moments, perquè encara es pensava en idees de la Primera Guerra Mundial, és que es bombardegés amb gasos tòxics. I llavors es van repartir mascaretes, es van fer uns cursos, etc., perquè la gran por que hi havia era bombardejos amb gasos tòxics, que de fet durant la Guerra Civil Espanyola n'hi ha comptats, pràcticament cap, i a Catalunya que hagin documentat nosaltres no n'hi ha cap. Per què Catalunya, si el front estava al sud de l'Aragó en aquells moments? Doncs perquè a mesura que va avançar la guerra, Catalunya es converteix en un lloc estratègic per a la República. Un lloc estratègic perquè el material de guerra, el poc que arriba, arriba per la frontera francesa o arriba al port de Barcelona, etc., i des d'aquí es trasllada. Per tant, Barcelona és un lloc de recepció de material bèl·lic. Barcelona continua sent, junt amb el País Basc, el principal centre industrial. I tota aquesta indústria s'ha reconvertit en indústria de guerra, per fer bales, per fer canons, per fer el que faci falta. I per tant, la producció nacional està en bona part centrada a Barcelona. Catalunya disposa de ports, de Barcelona i el de Tarragona especialment, d'estacions de ferrocarril, de vies de ferrocarril, de xarxa de ferrocarril, a través de les quals es pot transportar tot aquest material bèl·lic. I a més, a poc, Catalunya s'anirà convertint en la capital política de la República. Primer hi haurà només el govern de la Generalitat, però quan caigui el País Basc, el govern basc residirà a Catalunya i el govern de la República es desplaçarà un cop que hi ha encerclat Madrid a València i de València passarà a Barcelona. Per tant, a Barcelona hi haurà els tres governs que hi ha republicans a Espanya. Per tant, Catalunya és un objectiu estratègic dels franquistes, la col·laboració, evidentment, dels italians i els alemanys. I com que és un objectiu estratègic, es dediquen a espiar. La famosa quinta columna, doncs, retòrica, real, hi havia gent que des de Catalunya informava: doncs aquí hi ha unes defenses antiaèries, aquí hi ha una fàbrica que fan bombes, allà no sé què, aquí hi ha una estació, etc. Aquesta documentació que vostès veuen és una documentació extreta d'arxius italians i espanyols que són de l'espionatge. Naturalment, quan un avió es dirigeix de Palma de Mallorca a Barcelona o a Tarragona o a Reus, els aviadors van amb uns planos dels llocs on més o menys han de llançar les bombes. Bé, aquí tenen un exemple, això és una banda de tot la Universitat de Barcelona, i hi ha una línia vermella que marca que hi havia defenses antiaèries. Per tant, que quan ataquessin Barcelona, els avions no podien passar per aquí, perquè aquí hi havia defenses, perquè sabien que havien de passar per una altra banda. I a la seva dreta tenen un mapa de llocs objectius que va atacar l'aviació italiana des de Mallorca. Per tant, des de Portbou fins a Almeria, pràcticament tota la costa. Van intervenir a tota la costa. Des de, en el cas dels italians, de Palma de Mallorca. I en el cas
dels alemanys des de Pollença. Bé, això són informes d'aquest espionatge que he comentat, etcètera, etcètera. Aquí tenen, no, a la seva, dreta tenen un plànol de Reus on està marcat una cosa vermell, que és l'antiga escola de treball, que és on es muntaven els avions. Per tant, havia de ser l'objectiu d'uns atacs. Són exemples, n'hi ha de tot arreu. Això és fotografia aèria, en aquest cas feta pels alemanys, del camp d'aviació que hi havia baix. I al revés de la fotografia s'informa, hi ha uns números, doncs el número 1 són avions, el número 2 és la caseta de comandament, el número 3 és no sé què. És a dir, els avions que venien a atacar tenien un número. I quins eren els avions que van venir a atacar? Bàsicament van ser avions de l'aviació legionària italiana, els italians, d'acord? L'aviació italiana és la que va portar més avions a la Guerra Civil Espanyola, més que els alemanys. Normalment tenim una imatge dels alemanys, però pel que fa a aviació és més important l'ajuda dels italians que l'ajuda dels alemanys, perquè els italians ja estaven a un nivell alt i els alemanys estaven pujant encara. I proven a la Guerra Civil Espanyola i tàctiques, però estan provant. Bé, un dels primers avions que arriba i que serà protagonista de bombardejos, de molts bombardejos a les comarques de Tarragona, és aquest Savoy AS-81, que és un avió que vola uns 4.000 metres d'alçada i que porta bombes de 100 o 150 quilos i que té unes tècniques per poder llançar una certa precisió les bombes. Però clar, una bomba llançada per 1.000 metres poden passar moltes coses, el que cal. Però bé, déu-n'hi-do el que ens sembla. Els italians, és a dir, a l'aviació, faig un parèntesi, els italians venen amb tot. Porten avions, porten la gasolina, porten les bombes, porten els pilots, porten els mecànics, tot. I actuen de forma autònoma. Es coordinen amb els alemanys i amb la brigada hispana, que és el que queda dels franquistes. De fet, els franquistes volen amb avions italians. Però van al seu aire, i els alemanys també. De manera que hi ha atacs que són simplement per interès italià, o hi ha atacs que són simplement per interès alemany, dins d'una estratègia general que és atacar la rereguarda republicana. D'acord? Els únics que creen una arma d'aviació és la república. Les forces aèries de la república són els únics que creen una aviació pròpia. És a dir, una estructura, uns comandaments, uns pilots, uns avions, etcètera, etcètera. I a més, no solament reben avions de la Unió Soviètica, sinó que construeixen avions aquí a Espanya i a Catalunya en bona part. Per tant, abans de la guerra no hi havia arma d'aviació. Hi havia l'infanteria i la marina. I els pocs avions que hi havia estaven a l'aeronàutica militar, que se'n deia que depenia de la marina. Què passa? Passa que els republicans creen l'arma d'aviació, però avui, 2022, l'aviació militar espanyola porta el símbol de l'aviació franquista, la Creu de Sant Andreu. Tenc un parèntesi, bé, són aquests avions. El bombarder, l'avió bombarder que va matxacar Tarragona bastantes vegades és aquest Savoy AS-79, que era el bombarder més modern i millor que hi havia en el món durant la Guerra Civil Espanyola, amb una alta capacitat
velocitat, capacitat de bombes, molt defensat, vull dir, era pràcticament, se'n van abatre molts pocs, etc, etc. Aquest és el gran protagonista dels grans bombardejos sobre la ciutat de Tarragona o sobre la ciutat de Reus. És aquesta idea, eh? Simplement perquè... I aquest avió, doncs, quan atacava llocs estratègics com indústria o com ports, etc., llançava bombes de 250 quilos. Aquesta. Vale, i els, aquests estaven a Sor Sant Joan, al port de l'aeroport de Palma. Els alemanys també es van instal·lar a Mallorca i estaven a Ponença, perquè els, a diferència dels italians, serien menys aparells i uns aparells menys moderns, que eren aquests hidroavions Heinkel 59, que la gent els coneixia per zapatones, per sabatetes, per Isidro, pel soroll que feia, a vegades també per Ramon, per rum, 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 etc, etc. I la gent coneixia aquests avions perquè són hidroavions, poden carregar poca càrrega explosiva, bombardegen de nit normalment perquè tenen poca velocitat i poca capacitat de maniobra i per tant han d'atacar en moments desprevinguts, però d'una gran eficàcia perquè acostumen a bombardejar o a matrallar a una alçada de 100 metres. Per tant, la majoria de gent que recorda la guerra i que parla fins i tot de la Pava, que no és aquest avió, l'avió que vam veure era aquest, que és el que baixava a 100 metres i després s'enlairava i tornava cap a Mallorca. Sortia quan es feia de nit a Mallorca, arribava aquí de nit, bombardejava, atacava i se tornava a Mallorca quan es feia de dia. Això és la base de Pollença d'aquests avions. Cap a la segona part de la Guerra Civil, els alemanys introduiran aquest avió de bombardeig, que és molt potent ja, semblant al Savoy 79, que és el Heinkel 111, i sobretot estrenaran i faran proves d'un avió que serà famós a la Segona Guerra Mundial, que són els Stuka. No? Els Stuka és un bombarder de precisió, en el sentit que bombardeix en picat i per tant té moltes possibilitats d'encertar allà on vol llançar les bombes. Els estuques els van ser utilitzats, estaven en el camp de la Sènia, quan ja al final de la guerra, i van ser utilitzats per atacar objectius concrets, estacions de ferrocarril, aeroports, vies estratègiques, perquè tenien una gran precisió. I, de fet, el que és la Pava és aquest avió, que era un avió que simplement feia reconeixement fotogràfic. Fotos. Passava abans o després del bombardeig. Si la gent veia la Pava i no havien bombardejat, sabia que al cap de 10 minuts o per hora vindrien a bombardejar. Va, això són unes dades. Els avions que van bombardejar més les comarques de Tarragona són aquests Heinkel 59, que hem comentat, el Savoy 81, el Savoy 79 i els Heinkel 111. Ja ho sabia les pronunciades. Molt bé, això són els atacants. I per tant, ens havíem de protegir d'aquests atacs, no? Què passa? Que no hi ha cap experiència anterior. No hi ha cap experiència de que un avió pugui venir a 500 metres, 500 quilòmetres del front i tirar unes bombes a casa. No se sap. I aquí, el govern de la República, la Generalitat Republicana, desenvolupen un sistema que després s'aplicarà a tot el món durant la Segona Guerra Mundial, que és la defensa. Dividir la defensa en defensa activa i defensa passiva. Va? La defensa activa és de l'exèrcit. Es tracta de neutralitzar l'atac. Tens els teus avions per atacar i intentar abatre l'avió que ve, tens la teva artilleria, tens l'observació, tens moltes coses. I l'objectiu és que no bombardegin. El que passa és que els mitjans són els que són. I la defensa passiva és bàsicament protegir la població en cas de bombardeig. L'element clau de la defensa passiva, que tots tenim en ment, són els refugis antiaeris. Però els refugis antiaeris sols no serveixen per res.
s'han de saber utilitzar. I per tant vol dir que hi ha d'haver una formació de la població, que la gent ha de saber on ha d'anar, que un cop dins el refugi com s'ha de comportar, hi ha d'haver responsables, hi ha d'haver responsables sanitaris, punts de desenrunament, és a dir, s'ha d'organitzar aquesta defensa pacífica. I en això, la veritat és que Catalunya, a partir del govern de la Generalitat i els ajuntaments, va fer una feina enorme en molt pocs anys. Es van construir, o quasi bé construir, refugis antiaeris per un percentatge molt important de la població que hi havia a les grans ciutats. I això va evitar que hi hagués molts més morts dels que hi va haver. Anem a problemes d'aquesta defensa activa. Clar, la República tenia poc material bèl·lic, arribava amb contragotes de fora, no? I el poc que tenia el tenia al front. Per tant, la rereguarda estava molt desassistida. Pensem que només ciutats molt importants, com Barcelona, o Reus, o Tarragona, tenien una mínima defensa antiaèria. Bé, i no s'havia inventat el radar. Per tant, com sabien que els avions arribaven? Perquè els republicans també tenien espies a Mallorca. I deien, s'han aixecat 3 avions. Vale. Però on anaven aquests avions? Podien anar a Portbou, podien anar a Almeria, podien anar a Tarragona, a Vinaròs, a Tomu. No? Sabien que s'aixecaven. I tu has d'organitzar la defensa. I no estaràs cada vegada que s'aixeca un avió mobilitzant tota la defensa de tota la Mediterrània. Per tant, fins que l'avió no estava relativament a prop, no es podia posar en marxa tot el sistema defensiu que hi havia. Llavors, l'antecedent del georadar és el fonolocalitzador. Aquestes trompetes que tenim aquí, que captaven el soroll, l'intensitat del soroll i la direcció, i llavors amb uns quadrants més o menys sabien a quina direcció anava l'avió i a quina distància estava. I llavors es donava el senyal d'alarma. Però això vol dir que tenies l'avió 5 minuts ja. Aquest és un, el que veieu ara, és un fonolocalitzador avançat. Aquest és un primitiu. Encara està dalt el campanar de la catedral. Encara hi és. Aquest és molt senzill. Col·locaven allà i intentar captar el que podia. Els projectors de llum, un sistema de vigilància i observació tal, l'artilleria, però la millor artilleria estava al front, la pròpia aviació que tu tens, no? I els refugis, que és la gran obra dels ajuntaments durant aquest moment, no? S'hi imparteixen molts esforços econòmics, humans, etcètera, etcètera, per construir refugis i intentar protegir a tothom. Bé, això és un estudi que va fer de Tarragona, de com estaven els refugis, de quan s'havien acabat, quan faltava, quants mesos tenien, etc. En aquest cas és el detall plan d'un refugi de Reus. A tot arreu es va muntar Junta de Defensa Passiva, cada ciutat, cada vila tenia una Junta de Defensa Passiva, després hi havia unes Juntes de Defensa Passiva a nivell de les vegueries, a nivell de Catalunya, etc. És a dir, a Catalunya es va desenvolupar molt, però es partia de zero. És que és important que ens situem aquí, es partia de zero. Normatives, pautes per la gent, etcètera, etcètera, dibuixos perquè la gent sapigués com havia d'anar, com havia de comportar-se, i construcció de refugis, alguns més protegits, altres més protegits, etcètera. Alguns a les cases, aprofitant un pou, aprofitant una mina, aprofitant un celler, aprofitant qualsevol cosa. Bé, i aquí anem a veure quines són les ciutats que reben més atacs. A Amposta tenim documentats 28 atacs aèrics. Això és una imatge d'Amposta, com poden veure ja hi ha els ponts destruïts. I aquí són els pocs. L'Ampolla també patirà, en aquest cas, 46
atacs aèris. Cambrils i el Passamà. El Passamà és un centre d'instrucció de reclutes, etc. I tota aquella zona va ser bombardejada constantment. El Coll de Balaguer, que s'havien situat unes defenses que havien de dificultar o impedir el pas des de València cap a Catalunya en cas d'una penetració de l'exèrcit de la infanteria franquista. La ciutat de Tortosa, amb 32 atacs aèris, i l'aldea com a centre ferroviari, 32 atacs aèris, com poden veure amb els ponts ja força malmesos, també, de Tortosa. Clar, Tortosa, a més, va ser front durant molt de temps. Van estar uns a una banda i uns a una altra banda del riu. Això és una imatge de Tortosa, després d'un bombardeig. Això a Reus, 100 atacs, més o menys, aèris. Llavors, tota aquesta informació, els italians, que els veien com a desordenats, anàrquics, etc., s'ho comptaven tot. I gràcies a això tenim una informació precisa. Per exemple, aquest bombardeig del 16 de març a Reus ens diu que hi van participar 3 avions, qui era el capità, qui era el tinent, qui era el d'allò, que anava a aquests avions, a quina hora van sortir, a quina hora van tirar les bombes, a quina hora van tornar, quantes bombes van tirar, de quants quilos eren, ho tenim. I, a més, la fotografia del bombardeig. Per tant, cada bombardeig que van fer els italians, tenim una informació que es conserva al fitxer històric de l'aeronàutica militar a Roma, amb tota aquesta informació. Un altre lloc, estratègia, Sant Vicenç de Calders, com a Roma, perquè 121 atacs. Doncs perquè és on es creuen les línies ferroviàries, les que venen de l'interior i de la costa. Toques allà, paralitzes la circulació ferroviària durant un temps. Per tant, 121 atacs de Savoia, etc. Però, a més, a part de les fotografies dels italians, etc., quina altra informació tenim? Gent que apuntava les seves llibretes, les seves coses, avui un bombardejat, no sé què, i tal. I un altre element imprescindible, els dietaris de les bibliotecàries. Les bibliotecàries porten un dietari, porten, i allà apunta tot el que passa allò on està la biblioteca. I hi ha la informació dels bombardejos. Bé, Tarragona, 176 atacs aèris. Un d'aquests atacs és el del 19 de març de 1938, no és el més mortífer, és igual. 3 Savoia 79, 3 avions, 40 edificis afectats, 15 persones mortes, 15 persones ferides. I aquí tenim el reportatge que van fer els aviadors. L'escrit, les fotos, ens permeten veure l'impacte del fum que surt, l'impacte de les bombes, etc. I aquí es veu una precisió molt interessant. I després tenim una informació dels que rebien les bombes, de l'Ajuntament o del Servei de Defensa Passiva, que un cop passava el bombardeig, diuen, bé, les bombes van caure per aquí, l'avió va passar per aquí, etc. I la llista dels morts que van morir en aquest bombardeig, després van morir durant Natal, al carrer tal, durant Natal, etc. I un dels bombardejos més impactants, no pel nombre de víctimes, però sí per la importància, va ser quan van tocar els dipòsits de Camsa. Diuen els testimonis que durant 5 dies es van veure les flames i el sol rogent es podia veure. El cel rogent es podia veure des de molts quilòmetres de distància i a part, clar, la Camsa d'aquí era estratègica per subministrament a diferents zones. Bé, i també, encara dins de les comarques de Tarragona, en l'època del Penedès i al final de la guerra, tenim el testimoni del Robert Capa,
aquest 15 de gener de 1939, quan els franquistes entren a Tarragona, i el dia abans, la nit del dia abans, han sortit tota una corrua de refugiats, dones, vells, nens, etc. i a l'alçada de les dues són ametrallats per l'aviació italiana i coincideixen que em topen amb el capa i fa un reportatge esfereïdor del que van fer amb aquesta columna de gent que es anava retirant. Bé, a l'hora de comptar, sempre hem d'acabar posant una mica de números per aclarir-nos, nosaltres hem documentat que hi va haver 1.353 atacs, això sempre relatiu, en el conjunt de les comarques de Tarragona i de les Terres de l'Ebre, mentre van ser rereguarda, no? Mentre no hi havia front. I que aquests 1.353 atacs van causar 1.135 víctimes mortals que nosaltres hàgim pogut documentar. Aquí estaria una mica el resum. Com podeu veure, bàsicament es tracta de les comarques que estan tocant la costa, les que reben l'impacte més bombardejos i més morts. Tot això ho tenim explicat en aquest llibre, Atac i defensa de la rereguarda. I si ens ho mirem per ciutats, Tarragona, Reus i Tortosa, i també l'estació de Sant Vicenç, perquè un bombardeig va afectar un tren, en va fer una gran mortaldat, doncs són les que s'emporten un nombre major de víctimes. Per tant, aquesta quinzena de ciutats civiles que tenen aquesta relació signifiquen pràcticament 2 de cada 3 atacs i pràcticament 4 de cada 5 morts estar en aquesta ciutat. I qui eren les víctimes? Doncs bé, de les que han pogut documentar, és aproximadament la meitat que han pogut documentar bé, un 70% eren veïns del municipi que va ser bombardejat. Un 10% eren transeunts, en aquest moment de la guerra hi ha molta gent que tomba, marxa, va, etc. Un 12% eren refugiats d'altres zones d'Espanya, que s'havien refugiat aquí, del País Basc, de Madrid, de Andalusia, o d'on que fos, i només un 8% eren militars. És a dir, una característica de la guerra aèria i de la guerra total, que la primera vegada que, diguem, s'implanta d'una manera clara i estratègica, pensada, és la Guerra Civil Espanyola i a la Segona Guerra Xino-Japonesa, que es produeix al mateix període, més o menys, que en el cas de la Segona Guerra Xino-Japonesa en formarà la Segona Guerra Mundial, és la primera vegada que s'ataca ciutats expressament amb l'objectiu de fer dany. Dany moral i dany material, carregant-se infraestructures, etcètera. Per això, totes les guerres, després de la Guerra Civil Espanyola, el nombre de víctimes civils sempre és superior a les militars. I si ens anem a Ucraïna, doncs, com a ells. És a dir, mireu qualsevol guerra que hi ha hagut al segle XX, després de la Guerra Civil Espanyola. I en qualsevol conflicte del tipus que hi hagi, militar, encara que no acabi sent una gran guerra, sempre volen més civils que militars. Aquesta és una fotografia que va fer Ramon Parera, que era una mica el coordinador de tot el sistema de refugis que hi havia a Catalunya, en una visita que va fer a Tarragona. Per tant, són nens, morts, són bombardejos de Tarragona. Bé, els atacs aèris, diguéssim que van tenir un creixent, no? Des dels 37, relativament pocs, encara que alguns molt mortífers, però després, sobretot, l'any 38, aquests 85 anys, que dèiem, doncs és quan augmenten els bombardejos. I augmenten també les víctimes. Però, si posem en relació els bombardejos i les víctimes, el que veiem és que el nombre de bombardejos
d'acord, que és la línia blava, va pujar. Però el nombre de víctimes arriba un moment en què baixa. Hi ha més bombardejos, però hi ha menys víctimes. Per què? Perquè ha millorat la defensa passiva i en part menys, però la defensa activa també. Per tant, els bombardejos són molt menys eficaços en quant a mortalitat, o molt menys tràgic, diríem, a mesura que va avançar la guerra, perquè la gent té altres sistemes, o ha après a protegir-se. Penseu que tenim cròniques a Reus i a Tarragona de que en els primers bombardejos la gent pujava al terrat a mirar-los. Tenim testimonis d'això. No? Fins que la gent no es fa idea de la mortalitat que pot portar un bombardeig, també ha de passar un temps, la gent s'ha de mentalitzar. Bé, en el cas de la ciutat de Tarragona, en un article que vam publicar a Kese, que vam centrar l'estudi sobre Tarragona, doncs aquí hem intentat relacionar el nombre de bombes i el nombre de víctimes. I com es pot veure, cada vegada necessiten més bombes per matar una persona. I va pujant, després ja al gener del 39 la cosa baixa, però va pujant d'una forma important. Bé, els bombardejos causen una destrucció material, cases, infraestructures, fàbriques, etc. Una destrucció física humana, persones mortes, persones ferides, etc, etc. Però el gran tema dels bombardejos és psicològic. És l'angoixa que genera. Va? Perquè tu no saps quan vindran a bombardejar. Per tant, des del moment que t'han bombardejat 3 o 4 vegades, ja no pots dormir tranquil, ja no pots anar a treballar tranquil, ja no pots estar a casa tranquil, no saps quan vindran. Perquè uns venen al migdia, uns altres venen a la tarda, uns altres al matí. Va? Per tant, això crea una situació d'angoixa, que és l'objectiu que pretenien, que porta a la desmoralització, que s'acabi la guerra. No? La gent sent que s'acabi la guerra. Això no pot ser, no? I per tant, aquest és un fenomen que trobem en moltes cartes, en molts diaris, etc., que la gent explica que la pròpia Junta de Defensa Passiva va comentar, o que Lluís de Salvador, que he comentat abans, doncs va deixar escrit, no? El problema no està en quan hi ha un bombardeig, sinó mentre un bombardeig i l'altre no saps quan arribarà. No? Aquesta situació. Va. Per exemple, a Reus, en tots els bombardejos que hi va haver, 330 habitatges destruïts i 646 malmesos. Total, prop d'un miler d'habitatges, alguns unifamiliars, d'altres pisos o dos pisos o el que fos. Una persona que va reflectir molt bé tot el tema dels bombardejos a Tarragona, Reus, en general al Camp de Tarragona, va ser Antoni Rovira i Virgili, que en les seves cròniques a la humanitat sovint baixava i descrivia quin era el sentiment de la gent davant d'aquests bombardejos. No? I té molts escrits sobre Reus, sobre Tarragona, etc. Per exemple, aquest és molt significatiu. A les ciutats d'àrea reduïda, com Reus i com Tarragona, l'obra dels avions criminals és més colpidora i distant que en una gran ciutat com Barcelona. El cor s'us estreny, per exemple, davant d'aquests barris reusencs on trobareu illes que no tenen quasi cap casa sencera. Però com més podríem dir per Tarragona. Això és un mapa d'un plan de Reus amb totes les zones on hi ha edificis o bé destruïts o bé malmesos, pràcticament repartit per tota la ciutat. I aquest és un mapa resum dels bombardejos sobre Tarragona, que està a l'arxiu, no? Que com veieu, tota la ciutat, pràcticament des del port fins a la part alta, va ser bombardejada.
Rovira i Virgili, i comentar dues coses. Una és que, clar, has d'aixecar la moral una mica de la gent, no? Que Ramon Parera, quan va venir aquí a Tarragona i va fotografiar aquests nens morts a la morgue de Tarragona, també va voler reflectir un desig de resistència, no? I suposo que va demanar una sèrie de gent, dones i nens que es vulguin quedar a la ciutat, que posessin aquí amb el puny en l'aire, vulguem dir, aguantarem, no? Darrere unes cases destruïdes pels bombardejos, no? Intentant. I el que s'ha de reconèixer també és l'enorme esforç que va fer la Generalitat de Catalunya per protegir el patrimoni del país, no solament els quadres, etcètera, etcètera, que coneixem més les seves peripècies, sinó els propis edificis, com la Catedral de Tarragona, pràcticament forrant-la, no?, perquè intentar evitar al màxim l'impacte de les pales. Bé, tot això ho hem explicat en aquell llibre, Atac i defensa de la rereguarda, en un documental que vam fer, que vam poder entrevistar persones que van patir els bombardejos, que es diu aquest, Ruixats de foc, en una exposició itinerant on s'explica això mateix, i en una pàgina web on poden consultar bombardeig a bombardeig, les víctimes, els noms, els llocs, etc. Tota la demarcació de Tarragona, que està a l'abast de tothom. Bé, i per acabar, vam recordar que encara tenim un patrimoni dels bombardejos, i sobretot a la defensa passiva, que són els refugis, entre altres coses, però tenim els refugis, que alguns han començat a musealitzar, que tenen els de Flix, o que tenen els de la Patacada, de Tarragona, etcètera, etcètera, i que per tant són un patrimoni que hauríem de mirar de conservar per poder explicar millor el tema dels bombardejos, però sobretot el tema de la capacitat de defensa davant d'aquests bombardejos. Sovint s'ha parlat, i fins i tot hi ha un documental d'en Marcillat sobre els bombardejos, que es diu la Barcelona Marti. Nosaltres pensem, vist el que hem vist, que hem de parlar de la Catalunya resistent, és a dir, de la Catalunya que és capaç de defensar-se d'aquests bombardejos i salvar la vida a milers i milers de persones. A Catalunya van morir pels bombardejos 5.000 persones. 5.000. 2.500 a Barcelona. Barcelona tenia prop d'un milió d'habitants, estava plena no solament dels habitants de Barcelona, sinó molts refugiats. No? Si nosaltres calculem la quantitat de bombes que es van llançar sobre Catalunya, 5.000 víctimes, mai es pot dir que són poques, però són poques. I això va ser gràcies a la capacitat de resistència de l'administració, però també de la ciutadania. Hi va haver molts refugis que els van construir gent dels barris, o obrers de les fàbriques, o el que fos. Vull dir que aquí tothom va posar el coll, no? Per tant, hem de posar en valor, quan expliquem els bombardejos, no solament explicar que van caure bombes, que van matar tanta gent, i que tal i que qual, sinó com la gent es va organitzar per defensar-se i protegir-se d'aquests bombardejos. I permetin que acabi amb una falca publicitària, que és que a Santa Margarida i els Monjos tenim un centre d'interpretació de l'aviació republicana i la guerra aèria que està obert a tots els que vulguin veure, que s'explica tot això, una sèrie de mecanismes, etc, etc, i del qual sóc el director i per això em permeto fer una mica de propaganda. I res més, moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Ramon, després d'aquesta xerrada tan estructurada, plena de dades, també, però que en cap moment ha perdut o ha afluixat l'interès. No? Hi ha algú que vulgui o desitgi fer alguna pregunta? Encara tenim 5 minuts, si voleu fer, ara que tenim el Ramon aquí, és el moment d'aprofitar.
aprofitar. Jo només volia dir que no és propaganda, eh? S'ha de visitar aquest centre d'interpretació. Jo hi vaig fer cap de casualitat quan el meu fill feia treball de recerca i ens va ser molt útil. No he parat de recomanar-lo, però penso que no és prou conegut. No? El que passa, quan fas una cosa fora de Barcelona i fora d'una ciutat més o menys gran, costa molt. Però bé, gràcies. No, aprofitant ara que ha parlat l'Ester, no, que una cosa que constatàvem quan fèiem la ruta pedagògica, que la partíem entre l'Ester i jo, el Centre de Recursos Pedagògics i l'Arxiu, amb nanos d'ESO, de quart d'ESO, no? La ignorància que té. A Tarragona bombardejar, no? O sigui, nanos que estan a punt de sortir del batxillerat, no? I no saben ni que a Tarragona es bombardejar, que hi ha les bombes, no? I en canvi els hi miro els materials didàctics que tenen i em vaig veure una de la meva filla que usava els bombardejos a Londres. O sigui, els explicava els bombardejos a Londres i no sortiran del batxillerat i no sabran que es bombardejava la ciutat de Tarragona, els seus avis. Jordi, fa aquí una setmana un notari m'ha dit que quan havia acabat la guerra civil, el 39? 39? Vols dir? Va preguntar un notari, això. No s'ha explicat prou. No deixem de demanar una cosa a nosaltres, els del Rebrat. No se'ns va parlar mai de les guerres carlines. És una cosa que és un secret perquè és una vergonya. Aquesta altra, que és una vergonya també, no s'ha explicat. Però potser un sector no n'ha parlat tant com un altre. Per exemple, si algú ha anat a Saragossa, el Garís o l'Asil, que va actuar perquè han de reconèixer que bombardejaven els uns i els altres. L'edició de Tic, els Catiusca, Vigotons russos, bombardejaven a Saragossa i el camí del Pilar feia quatre bombes que per mirar no l'han explicat. I que la dita l'han de bombardejar a l'Andalí. Però aquí, jo la pregunta que volia fer és d'on són les notes de tancs, morts, etc., si són dels arxius municipals, o d'on són perquè jo soc de l'Espluga, i aquí posava que l'Espluga va haver 7 tancs aèris i 10 morts. I només n'hi va haver un, però morir igual. El dia 1 de gener van 39, dos quarts de 10 del matí, i van morir 6 persones. Perquè resulta que no és com un vegis l'Espluga per la seva importància estratègica, sinó perquè hi havia un polvorí enorme aquelles coves que són famoses, que reprodueixen la vida dels prehistòrics, i saps què? Van venir a bombardejar, no el van explotar. Dies després, el comandament de l'exèrcit de Croix, la comunitat, deia que Torró, el va buidar, i veient que no tenia temps, que els franquistes eren a pocs quilòmetres, el van duar. I de l'explosió que va fer, va descriure tot un barri, i tot un mig poble, el que era precisament el damunt de la cova, que era precisament les idees dels que exigien el comitè local. Després se l'ha de derrotar. Bé, molt bé. No sé si els altres pobles són prou contestades les dades que es contenen. Bé, començant pel final, eh? Les dades que nosaltres publiquem de bombardeig, que estan explicades una per una en el llibre aquest, Atac i defensa de la rereguarda, allà s'indica d'on es treuen. Que bombardegessin l'Espluga no vol dir que bombardegessin el poble. A millor van caure algunes bombes amb el terme municipal i que no van causar víctimes, perquè el nombre de víctimes són d'aquest atac que vostè ha dit. Vull dir que d'això. Però vull dir, tota la informació que tenim és informació que nosaltres hem pogut demostrar i comprovar. El terme és molt gran, és una disseta en l'ofensiva, bombardegessin part de tenim, al final del llibre hi ha una relació de cada bombardeig, el dia, l'hora i el lloc. Vull dir que allà podrà veure. Després l'altra cosa, és evident que els republicans van bombardejar també algunes ciutats franquistes. Però, és a dir, si posem una balança, la diferència és brutal. Per dues raons. La primera, per mitjans. Els únics bombarders que tenien els republicans eren els Catiusca, com vostè ha dit, i tenien els que tenien, i els havien d'utilitzar en altres coses. Però, a més,
perquè des del punt de vista de l'estratègia militar, l'exèrcit republicà, almenys els documents que hi ha, l'exèrcit franquista, així com l'exèrcit franquista ja ha dit que els italians anaven en part pel seu compte, i la Legió Condor també, tenien com a objectiu estratègic bombardejar la rereguarda. En el cas dels republicans no era un objectiu estratègic, i en molts casos els bombardejos són resposta a bombardejos els franquistes o alemanys o italians sobre això. Ara s'ha publicat un llibre que estudia els bombardejos republicans, que està molt bé, l'ha fet un, bueno, és una tesi doctoral que ha fet un noi d'Alacant, i bueno, es pot veure aquesta diferència. Vull acabar dient alguna cosa. Si hi ha més preguntes, més preguntes. Sí, crida l'atenció especialment la ràtio de morts, per exemple, en relació a la Ribera del Priorat. La Ribera hi havia 72 inclusions, 22 morts. El Priorat, en 104, no, perdó, en 82, 84, 104. La Terra Alta, en 70 i pico, 32. Clar, què passa? A Benissanet concretament es van fer refugis antiaèrics. La Falseta els va agafar per sorpresa, molt devastat, molts morts. No s'ho esperava. Primer van bombardejar Falset, abans de l'any. Ah, sí, sí. Em sembla, eh? Bueno, Falset hi va haver un dia... És tremendo. I van fer tres atacs. Però em sembla que és quatre vegades més morts en relació a les incursions que no té. Clar, hem de tenir en compte que el... que... Clar, nosaltres resistem bombardejos i municipis, però hi ha bombes que cauen, estàvem parlant abans, al camp, i bombes que cauen, com les de Falset, que van caure just al mig de del poble, de la ciutat, vaja. I aquí van fer una destrossa fonamental. Sí. No sé si l'impacte internacional no hi ha molts liberalistes. No sé si pot ser. Estratègicament, bombardejar aquell focus, perquè van bombardejar primer Falset abans que la Ribera d'Ebre. Perquè ja era el front de batalla. No sé, sí. Bueno, una de les raons dels bombardejos sobre Falset és Marsà, que és el regal de comunicacions important. I, bueno, a part que durant temps hi va haver les brigades, amb aquella zona, etcètera, etcètera, no? Bé, doncs... Això, ni una cosa. Una pregunta, va. Dos preguntes molt concretes, però una veig que ja la resposta en l'aire, que és la capacitat aèria que tenia la República, que si ho entès bé no es pot comparar amb el que tenien els franquistes, i que l'objectiu militar, l'objectiu de la República, simplificat, no era la població civil. No vull dir que es fossin uns sacs, no? Però quan te diuen allò, a mi m'agradaria tenir arguments quan et diuen allò, oh, tots van fer el mateix, tots eren iguals. A mi m'ho fem una mica, no? M'agradaria tenir arguments. I l'ajuda, arguments, que sigui particularment vàlid, no? I l'ajuda que va rebre la República només és el que va rebre de Rússia, perquè a mi el meu pare sí que m'explicava què dia els havien. No? La República, l'ajuda que va rebre va ser de Rússia només. Res més, bueno, les brigades internacionals. No sé si m'hi ha explicat. Sí. Vale. Jo et parlaré de l'aviació, que és el cap que conec. Eh? És a dir, els italians, ara no tinc els números aquí, eh? Però van aportar uns 850 parells. Vale. Vale? Els alemanys van aportar uns 750, més o menys. Això fa 1.500, o 1.600. Vale? Els avions que hi havia, que s'utilitzaven a Espanya, que no eren la majoria d'ells ni espanyols, eren francesos, etc., eren molt pocs, no compten. No? La República es va alimentar directament dels avions, i en un primer moment de pilots, que després es van retirar, soviètics. I la República va aportar aproximadament, la Unió Soviètica va aportar aproximadament uns 800 avions. I a Catalunya i a València se'n van construir uns 260. Per tant, faríem bé. No? Quan comença la guerra, els republicans es queden amb la majoria de la poca aviació que hi havia.
i reben ràpidament ajuda soviètica. No? I això es permet fins l'estiu del 37 de tenir el domini de l'aire. Però a partir de l'estiu del 37, l'arribada que ve d'Alemanya i d'Itàlia passen per davant. No? I llavors ja queda amb una inferioritat. A més, hem de tenir en compte que amb l'acord de no intervenció que es va signar a Múnich, van quedar un fotimer d'avions a França que no els van deixar entrar, que els soviètics ja els havien lliurat, però que no els van deixar entrar a Espanya. Vale? Però bueno, això és una cosa. L'altra qüestió és que pràcticament la meitat dels avions alemanys i italians, no, millor dir, una tercera part, eren bombarders, és a dir, avions per fer bombarders. En canvi, és al revés del cas de l'aviació republicana, que majoritàriament tenia aviació de caça, que són aquests avions que matrallen, etcètera, etcètera, i que són els xatos, les mosques que li deien, mosques, els xatos, tot això. Llavors, des del punt de vista estratègic, l'aviació republicana va bombardejar ciutats franquistes, sí. Però, primer, si posem per volum, però si ho posem com a estratègia, l'estratègia dels alemanys i dels italians era aquesta. És a dir, per exemple, Mussolini bombardeja durant 3 dies Barcelona, 16, 17 i 18 de març de 1938, i en aquests 3 bombardejos causa 1 miler de morts, la meitat de Barcelona de tota la guerra. Per què va bombardejar Barcelona amb aquesta insistència? Perquè Hitler acabava de fer l'anunci de seleccionar l'Àustria i va voler dir, jo també soc important i t'ho demostraré bombardejant Barcelona. Fins al punt que Franco li va dir que parés. Li va dir que parés perquè a nivell internacional estava posant els països en contra. Vull dir que, bueno, és molt complicat tot això. El que volia explicar, però, era, he comentat que aquí a Catalunya, Espanya, però especialment a Catalunya, València i Madrid, més o menys, es desplega tot aquest sistema de defensa activa i passiva. I venen a Catalunya enginyers, militars, francesos, alemanys, americans, anglesos, a veure. Perquè això no s'havia donat mai, i venen a veure. Bé, un dels països que té més interès i que envia més gent aquí és Anglaterra. Perquè clar, Anglaterra sap que si esclata la Segona Guerra Mundial, l'única possibilitat d'atacar Anglaterra és per aire, no n'hi ha cap més. Per tant, els anglesos van rumiant amb això, eh? I venen aquí, fan observacions, informes, i a més, acullen el Ramon Parera, el cap de la defensa, se l'emporten cap a Anglaterra. I Ramon Parera els diu, bueno, seguint la mateixa estratègia que Barcelona, construint refugis, amb un avantatge, que com que ells ja tenien metro i ferrocarril subterrani molts quilòmetres, podem aprofitar tot això com a refugis. Però a més construïm refugis. ¿Vale? I Churchill, en un discurs al Parlament, just a l'inici de la guerra, diu, espero que els londinencs siguem tan valorosos com els ciutadans de Barcelona a defensar-nos dels atacs d'això. Però Churchill, que és molt famós, va dir també, no en un discurs, però consta, els anglesos mai correrem com a rates davant dels bombardejos alemanys. Per tant, no farem refugis perquè la gent vagi corrent als refugis. Ell sí que tenia un refugi molt gran, que encara es pot visitar ara, Cabinet Rom, no sé com es diu, però va tenir el detall de regalar a tots els que tenien un habitatge en pati, que hi ha moltes cases, una planxa de cera perquè la posessin al pati i es construïssin cadascú un refugi. Bé, doncs, en
nom d'Òmnium Cultural del Tarragonès, agraïm moltíssim al professor Ramon Arnogat per aquesta xerrada d'avui i a tots vosaltres per la vostra assistència. Fins el dijous de la setmana que ve. Moltes gràcies.